Recomanacions aprovades per l'Ajuntament. Qui estima la patrona, la respecta. Per tal d'aconseguir un simulacre de moros i cristians amb major seguretat, rigor històric i vistositat, s'han de tenir en compte una sèrie de recomanacions aprovades per l'Ajuntament de Pollença que pretenen millorar la festa. Les persones vestides de moro i de cristià no podran ser vistes abans que passi la tropa de cornetes i tambors del soldà a les 5 del capvespre. Després, els moros no podran circular per la plaça Major i voltants. S'ha de respectar l'acte religiós de la processó amb l'antiga imatge de la Mare de Déu dels Àngels i els personatges infantils. Després de la seva concentració a l'Ajuntament, els moros no podran avançar-se als càrrecs de dragut, lloctinent i abanderat a la baixada cap al carrer Major. No hi ha d'haver cristians situats entre el lloc de sortida de Joan Mas i la plaça de l'Almoina. Allà, el públic ha de respectar els espais per al simulacre. Els moros han d'entrar a Can Escarrinxo darrere la seva bandera per no deslluir la darrera batalla. És a dir, no podran entrar al camp de futbol fins que no hagin fet els cristians. Es recomana a les persones que participen en el simulacre en el bàndol corsari que portin espardenyes, calçons amples, faixes, guardapits i turbant, i els del bàndol cristià que portin camisa i calçons de brinet. Pel que fa a la indumentària del batalló femení, el més característic és la camisa de dormir, un mocador pel cap i espardenyes. També es recomana no dur bosses o ranyoneres o, en tot cas, dissimular-les o amagar-les davall la camisa.